Bones, hola a tothom, sóc la Carol Ortiz i estic molt feliç de presentar-vos Cantareres, d'avisar-vos que Cantareres, el meu darrer disc, ve a València, al festival Ethnomusic. Venim a quartets, amb una proposta també amb un disseny de llums, amb escenografia. És tot un viatge, un recorregut pel folklore ibèric peninsular, sobretot de cançons de dones, i tenim molts colors, molts instruments, passa per molts moments diferents, també com de transformació musical. Tenim unes bases electròniques, tenim instruments de la península, però també d'Iran, de Turquia. I bé, és un viatge preciós, crec jo, i molt enriquidor, i sobretot molt femení. Som tres dones de Frontline i també tenim l'Àlex Guitart, que ens està allà acompanyant. I ens fa moltíssima il·lusió venir a València. També farem un ball del Balatori, una cançó del ball del Balatori, una versió bastant diferent de la tradicional. I espero que vingueu, ens fa molta il·lusió veure-us i espero que ens veiem allà, i fins aviat.